Començar cantant una cançó. Ara que s'acaba el pobillatge, ara que la història l'han d'escriure uns de nous, ara que els camins es separen, avui que la gent no tan record, que sobre les paraules, ara que el cor es fa més fort, avui que no fa falta veure-us ni tan sols parlar, per saber que esteu al meu costat. En primer lloc, m'agradaria, abans que donar gràcies, m'agradaria parlar als nous. Has deixat de la mà de Déu que ningú està per tu, ningú et truca per les sortides i t'has de buscar molt la vida. Llavors, són... Que sóc teu pare, és això? Llavors, això no crec que sigui culpa de ningú, suposo que és un afegit més de que és un títol que s'ha de treballar molt una vegada tens aquest títol, t'has de moure moltíssim i enterrar-te de les coses perquè ningú et vindrà a casa a dir que tens una sortida i aquestes coses, val? I... En segon lloc, i de manera molt especial, m'agradaria donar les gràcies a la meva família, als pares de la Catalunya Central, a la Laura, a l'Encarna i en Carles Mónico, i com no, als pobletans i pobletanes que un dia em varen confiar en mi. Catalunya, paraula màgica i fascinant, lloc fabulós on els somnis troben la raó d'existir. Tinc la gran sort de poder viure a Catalunya, al bell mig d'una vall meravellosa i tranquil·la, envoltada per alguna de les muntanyes que més m'estimo. La vall de l'Illet significa molt per mi. És la meva llar i, per tant, la meva vida està entre cims, els rius i els racons que tant adoro. Bé, jo, com veieu, no tinc cap discurs preparat, tampoc. Vull aquí a passar l'estoneta. No, a part el discurs llarg i pesat i que vaig estar dues hores fent el discurs, ja vaig fer el meu comiat de Gironella, tampoc no em vull allargar, no sé quina hora és, però és tard i tots tenim ganes de festa o de llit. Jo vaig començar el pobillatge fa un any i nou mesos a Gironella i com el Quico, no tan exagerat potser, però tampoc no el vaig poder viure molt intensament el meu any de local perquè, bueno, treballava i aquestes coses que es fan, no? Bona nit a tots i a totes avui aquí presents. Avui és una nit molt especial i bonica. Potser una mica melancòlica també, per tot el que avui deixem enrere, però sobretot especial i bonica, perquè estic amb 5 persones que s'han convertit en essencials per aquest any de pobillatge. I a part, celebrem que cedim els nostres títols perquè altres 6 representants continuïn la nostra feina. Porto uns quants dies pensant en què us puc dir a vosaltres, que no em miren, però no trobo la manera adequada o sembla que tot el que escric falta de sentiment, però és que costa molt poder expressar tal i com tu vols i que la gent també entengui el que vols dir. Així que en definitiva us vull dir que no s'hi adia Déu. Poder entrar a les cases dels catalans d'arreu m'ha permès certificar que tot i que diuen que som una miqueta garrepes de butxaca, som molt, però molt, generosos de cor. I això és el que compta. Perquè què seria una pàtria sense gent? I quan aquesta nació no té estat, com s'explicaria que segueixi tenint consciència de país? Per les persones. Persones que, com vostès, vetllen per la nostra cultura. Persones que obren la porta a tot viatger que li calgui ajuda. Per això Catalunya és diferent, perquè tenim la capacitat d'impregnar-nos d'altres cultures i seguir creixent, no parar-nos d'enriquir. No obstant, senyores i senyors, coincidiran amb mi si dic que ens hem de sentir orgullosos d'haver pogut néixer en aquest petit territori a la costa mediterrània. Una persona imprescindible dins del grup. Has fet que la sortida i les estones que hem passat juntes es fessin agradables amb la teva simpatia i les teves rialles. Tu, Roger, un company que sempre porta un somriure a la cara, que ens has fet costat quan ha calgut i que se't trobarà a faltar moltíssim. I bueno, Josep Vicenç, a tu sí que no sé pas què dir-te. Has estat i ets una persona molt especial per mi. Fa un any que ens coneixem, però a mi em sembla com si conegués de tota la vida.
Ja des del principi vaig saber que series un gran hereu i també un gran amic. Hem viscut un munt de coses junts i avui una de les coses que ens uneix s'està acabant. Però jo sé que això no és així. Avui, juntament amb la Berta, el Roger, la Mariona i el Quico, passem la representació de la Catalunya Central a 6 de nous. Però el vincle que s'ha creat entre tu i jo pensa que no ens el traurà ningú. Poder representar no només el seu poble, sinó tot una sèrie de comarques i seguir defensant unes tradicions que crec que són molt nostres i que s'han de portar fins al final, s'han de conservar perquè són el nostre patrimoni i són la nostra terra. M'agradaria doncs dir que realment moltes gràcies doncs, a tota la gent que ens ha donat un vot de confiança i ens ha permès doncs, gaudir doncs, d'un any més de pubillatge, perquè crec per mi és un regal, realment és un regal que d'un valor incalculable. I m'agradaria doncs, també dir moltes gràcies a tota la gent que ens ha acompanyat aquesta nit. Bona nit a tothom, jo ho faré curt. Crec que els sentiments de Catalunya, de la gent que hi ha aquí baix, ja els han expressat perfectament aquesta gent aquí dalt. I que ho portarem a agrair. Aquest parell de persones que hi ha per allà, que em van portar aquí, m'han portat al món i se'ls ha agraït. Després, els sis que s'han retirat avui, sis mestres, sens dubte, i que han fet una gran feina. Jo principalment volia donar les gràcies, les meves sincers gràcies, de veritat, perquè per mi això realment significa molt i des de vaig començar a pubillatge m'he trobat amb tanta gent que no entenc perquè em vesteixo els caps de setmana amb capes i capes de roba i vaig a passar fred o calor i agançar-me, però crec que és per moments com aquest que realment val la pena passar per tot això, perquè estic segura que passarem un any fabulós i per mi hi ha qui pensa que això és un tros de tela, però per mi això és portar-se a la meva pàtria. Per tant, només donaré les gràcies a quatre persones. Primer tot al David, regidor, sisplau. Per ser més que un regidor. Perquè la teva feina no només ha sigut de regidor, sinó que ha sigut molt més. I també demanar perdó de part meva i de la Júlia, perquè som una mica pesats. Moltes gràcies. Al Roger, perquè em va introduir dintre aquest món i sense ell tampoc seria aquí. Al Quico, que va ser el primer a enfeixar-me la faixa de gironera, la primera sortida. I mai m'hagués esperat que m'hagis passat d'avui la faixa.